d'Eli. Això era i no era un monstre anomenat Coco que tenia una germana anomenada Eli que era molt simpàtica. Un dia va anar al bosc a agafar pomes i Eli li va dir al seu germà Coco si podia veure els peixos del riu, però es va distraure amb una papallona taronja amb taques negres. La papallona la guiava al fons del bosc i Eli no deixava d'intentar atrapar-la. Aleshores es va perdre i Coco la buscà sense por a res amb la seva mascota Cookie. Viatjà al bosc amb els seus polvers màgics. Quan arribà es trobà amb molts obstacles. Primer un gegant que li demanà que diguera una endevinalla per poder passar al fons del bosc. L'endevinalla era: es veu però no es veu. Què és? Coco estava pensant i pensant, però no aconseguia endevinar-la. Després de 3/4 d'hora, pensant, li preguntà: és l'ull? Molt bé, li va dir el gegant. Ja pots passar. Després de caminar molta estona, estava molt cansat i es va recolzar en un arbre. De sobte, la seva esquena començà a ser engolida per l'arbre i de dins sentia: endevina, endevinalla, vola com un ocell, xucle com un vampir, pique com un mosquit i si ho faig he de morir. Coco tornà a pensar i va dir en un crit: la vella, i en un obrir i tancar d'ulls es trobà al pont del troll Puc que amb el monyo plantat li va preguntar: endevina, endevinalla, petita com una rata i com un lleó guarda la casa. Què és? Coco va tornar a pensar, però estava agotat. Va amagar la mà a la butxaca i va prendre una clau. Al obrir els ulls es trobà al castell del bosc on hi era la seva germaneta tancada a la torre del castell. De segur que aquella clau obriria la porta. Al ficar la clau recordà els polvers màgics del bosc i demanà estar amb la seva germana jugant amb el gos a la pilota. El seu desig es va complir com la fi d'un bon somni i al resoldre totes les endevinalles. Eli li pregunta a Coco: puc anar al bosc a buscar pomes? Coco, posant-se la jaqueta i agafant-la de la mà, li digué: anirem junts. Sí.